I què fem per fer-hi front als incendis forestals? Doncs això, la prevenció. Prevenir, amb tot, és la millor de les solucions. I des de la Diputació de Barcelona fa molts anys que treballem en programes de prevenció. Fem la restauració i millora forestal, tenim el Pla d'Informació i Vigilància, el Pla de Prevenció d'Incendis, el Pla de Prevenció en Urbanitzacions i en Nuclis, i aquests plans ens serveixen perquè a l'estiu, quan arribem a l'època crítica, doncs estiguem al màxim de preparats possibles. Pel que fa a l'àmbit de responsabilitat municipal, en total, l'inversió en aquest període, en prevenció només, és de 112 milions d'euros. I tot i això, no fem prou. Per tant, hem de fer una altra cosa més, hem de fer un pas més, i aquest pas més que hem de fer, des de la Diputació de Barcelona entenem que es fonamenta en tres potes. Una és el foment del desenvolupament agrari, la segona pota imprescindible, la coordinació institucional i la col·laboració público-privada amb la societat civil. Què vol dir això? Doncs que la Generalitat de Catalunya, els diferents departaments que estan vinculats amb el territori, la Diputació de Barcelona, els ajuntaments, però també la gent que viu al territori, els propietaris forestals, els voluntaris de les ADFs, tota aquesta ingent massa de gent ha de treballar conjuntament. I ja es fa, eh? No estem dient que no es faci, però encara ho hem de fer-ho més. Encara hem de col·laborar molt més i encara hem de vèncer molts més perjudicis o reticències que puguem tenir tots plegats, perquè cadascú està ficat en la seva feina, la seva tasca, però tots sabem i entenem que és una tasca que ha de ser en col·laboració d'una manera transversal i entendre aquell espai i el que hi passa des d'una manera holística. I, evidentment, la sensibilització ciutadana. Convidar la gent, a la societat, que demà és el dia de la prevenció d'incendis forestals, per tant, farem un acte a Vacarisses i serà això, un acte de conscienciació i de sensibilització perquè tota la societat prengui consciència d'aquesta realitat. El Dia de la Prevenció d'Incendis Forestals és un dia que s'està instaurant a nivell mundial, impulsat per els programes d'una entitat sense ànim de lucre americana, que van començar amb aquest programa ja fa 5-6 anys. Aquesta vegada serà la primera que Europa, en tot el continent, realitza aquesta activitat i la farem conjuntament amb la Diputació. Per tant, estem molt contents de que en el mapa del Dia de la Prevenció d'Incendis Forestals, que mica en mica s'hi van afegint nous territoris a Europa, haguem començat nosaltres. I el dia aquest el que busquem és una mica, jo la veritat sentia l'explicació que ens feia el Dionís i m'anava animant sol, no? Perquè és de molt grat veure que estem fent aquest gir de que els incendis deixin de ser un cost sense fons, que fins i tot ens porta a la frustració, com bé explicava, no? Anem invertint diners, aquests diners cauen en un fons que no en tenim un retorn, i hem après, després de moltes experiències, que això s'ha de mantenir, però que podem millorar-ho a través de crear una economia rural. L'exemple del parc rural, nosaltres quan estem a diversos llocs del món l'expliquem amb orgull, perquè pensem que és un projecte clau, que el que farà és que ja no fem accions pròpiament de prevenció d'incendis, sinó que totes aquelles accions que es desenvolupen en un territori, en aquest cas al voltant de Montserrat, com a resultat, sense buscar-ho, no sigui un resultat directe, però ja fan la prevenció d'incendis. Per tant, hem passat de fer una inversió que no té cap retorn a fer unes inversions estratègiques que ens permeten que, com a resultat d'aquella activitat, estem reduint la capacitat que tenen els incendis de créixer al voltant de la muntanya. I això pensem que és molt, molt important, i que calen dos factors. Un és la corresponsabilitat dels ciutadans, d'entendre que l'administració fa els esforços però que hi ha un límit i que aquest límit també requereix que els ciutadans se sentin part de la solució i no exclosos d'aquesta solució, sinó que se sentin ells parts i amb aquesta corresponsabilitat. I abans ho parlàvem també d'entrar, aquest canvi cultural, no? Ens va convèncer molt la idea de poder-nos escalfar amb una tuberia de gas que venia dels Emirats, però podem, sense moure'ns de casa, també apagar incendis. Podem consumir biomassa, com s'està fent en molts ajuntaments, que la Diputació també està implementant aquest programa. Podem consumir productes de la terra que no estan
destinats a fer directament prevenció d'incendis, però només com a resultat de la seva activitat diària, ja sigui productes de formatges, de vins, de qualsevol activitat rural ordinària, també estem apagant incendis. Per tant, les facilitats que tenim els ciutadans d'apagar incendis comencen a ser variades i molt potents. Això ho veurem el dia aquest que estem preparant, el dia de la prevenció d'incendis a Vacarisses. La gent que ens visiti podran consumir productes del parc rural, per tant hi haurà una fira d'aquests productes.